Avui anem a parlar de l'emergència climàtica. I què és això de l'emergència climàtica? I anem a fer-ho amb Pedro Domínguez, que és un dels dos coautors d'un quadern publicat per Reclam Editorial en companyia de Roger Pons i que intenta reflexionar l'alumnat sobre la crisi del clima i aportar unes ferramentes al professorat per a tractar aquesta temàtica en l'aula. Pedro, benvingut al plató de Grup Televisió. Gràcies. Què és això de l'emergència climàtica? Què heu volgut aconseguir amb un tan elaborat quadern? Bueno, pues, fa més de 40 anys ja que estan reunint-se els líders mundials per a parlar d'això, de la crisi climàtica, el canvi climàtic que li diuen abans, i després de més de 40 anys pues, estem veient que cada any estem pitjor, que el clima està més desbaratat, més extremat. I aleshores molts considerem que això és el principal problema en què ens enfrontem avui en dia. I és un problema que abans se parlava d'ell en futur, vindrà pues, ones de calor, vindran tempestes, més huracans i coses d'això, se parlava en futur, considerem en el 2050, en el 2100, s'agreujarà tots aquests problemes. Però ara ja s'està veient que no n'hi ha que esperar tant, que ja el tenim damunt, que està passant, i no lluny. Així en la Ribera hem tingut dos o tres anys que bueno, inundacions, pràcticament és tres anys. Per això, com és un problema tan greu i com és un problema que va afectar sobretot als joves, perquè un jove de 16 anys pues, li queden 60 i pico d'anys de vida i això va agreujant-se a la carrera. Per tant, això 60 i pico anys de vida tindrà que enfrontar-se no en el que ens estem enfrontant ja, sinó en coses molt pitjors. Per això pensem que és bo que la gent conega què és realment això de l'emergència climàtica i sobretot que ho coneguin els joves, perquè és el seu futur el que s'està jugant. Per tant, el que heu fet és elaborar una guia de treball, la qual està dividida en dos parts. Una per a un alumnat, per dir-ne d'alguna manera, de primària i secundària, i l'altra per a ESO, no? És a dir, és així? Sí, l'han fet entre Roger Pons i jo. Ell és mestre, professor de primària jubilat, i jo soc professor de secundària i batxiller jubilat també. Aleshores, ell ha fet la part de primària, que s'adapta molt bé al programa i a l'edat de xiquets de 5è i 6è, i jo he fet la part de mitjà, que s'adapta pues, a joves ja més majors. Aleshores, el quadern és doble, té aquestes dues parts i se complementen molt bé, perquè la part de primària pot servir per a, diguem, fonamentar el treball en els xiquets de secundària i la part de secundària cicles pot servir per ampliar el que fan els xiquets de primària. Per tant, se complementa molt bé el quadern. I sobretot el que hem buscat també és fer-lo d'una manera interessant, atractiva, en molt de dibuix, molt pràctic. N'hi ha moltes dades, però d'una manera així que no siguin agobiants. Per tant, la primera part és més senzilla, lògicament. N'hi ha apartats, per exemple, de parlar amb la gent major, parlar amb els avis, preguntar-los com era el clima, com era el temps quan ells eren joves, és a dir, fa 60 anys, què passava si en la Ribera, què passava en el Cira, què passava en els nostres pobles, què passava en el riu, en la pluja, en el fred. Parlar en els majors, que són els que tenen aquesta experiència, i després pues, n'hi ha pues, qüestions i apartats pràctics per a analitzar el que està passant avui en dia, des de mirar els diaris, mirar les dades, analitzar les gràfiques que utilitzen molt científics del clima i que algunes són senzilles d'entendre, com per exemple les temperatures, que veiem com van fluctuant cap amunt i ens diu clarament que el clima està escalfant-se, cada vegada n'hi ha més energia i conforme n'hi ha més energia, doncs, lògicament, els fenòmens meteorològics extrems
van sent cada vegada més i més perillosos. Tot este, això. Este quadern va néixer, d'alguna manera, impulsat per la coordinadora de centres de, en Valencià de la Ribera, que es va ficar en contacte en Reclam, l'editorial Reclam, i Reclam, pues, vaja, se va ficar en contacte amb vosaltres, i a aquest projecte s'han afegit diferents ajuntaments i diferents entitats. Per exemple, compta amb el suport de l'Ajuntament d'Alzira, l'Ajuntament d'Albalat de la Ribera i l'Ajuntament de Polinyà de Xúquer, i, a més, de Xúquer Viu i de la Ribera en Bici, Ecologistes en Acció. Sí que el que has comentat és veritat, és a dir, l'edició del quadern és molt didàctica, però és molt vistosa, té una força tant en les imatges, en els panels, que fan atractiu a l'alumne per poder entendre i per poder treballar el clima d'una manera diferent, no? Bueno, estem en una època audiovisual. Aleshores, quan fem algun treball així en paper, n'hi ha que procurar sempre fer-lo també molt, molt atractiu a la vista, perquè és així com se treballa avui en dia. I sí, clar, n'hi ha fotografies, n'hi ha dibuixos, n'hi ha esquemes, n'hi ha pues, un muntó de material gràfic que ha cuidat molt l'editorial. I bueno, a la part de secundària, per exemple, n'hi ha moltes gràfiques, n'hi ha moltes infografies, molta informació de la que va així en televisió a sovint o en els diaris i que a vegades la gent no acaba de saber analitzar-la, no acaba de saber treure tota la informació que conté. Aleshores, això els joves tenen que aprendre-ho perquè, com dia abans, és un problema que es va afectar sobretot a ells, entonces tenen que conèixer-lo. Tenen que conèixer bé què és l'emergència climàtica, com s'origina i, sobretot, com la podem resoldre. Tenen que aprendre-ho. El millor termòmetre que tenim en el món és la temperatura de l'aigua dels oceans. I l'altre dia són aquestes notícies que ixen a la televisió i que les sents o les veus i que de vegades no te n'adones de la importància que tenen. Marcaven la pujada brutal que havia fet la temperatura de l'aigua des de 2009 a 2020. Val? Que evidentment això en els casquets polars havia fet que el gel es desfera i que tot això va una cosa darrere de l'altra. Com podem educar a la gent jove, que és la que realment, com bé dius, va a patir aquest canvi tan brusc del planeta, del clima, per a que el puguem salvar d'alguna manera? Pues això és una molt bona pregunta. N'hi hauria que fer la manera més efectiva per a educar millor als joves i que foren més sensibles als temes ambientals i que ho assumiren, no sols, perquè així ja no es tracta sols de saber-ho per fer exercicis i contestar un examen i tot això. Es tracta d'assumir-ho, de mentalitzar-se, de que això està passant, que això ens afecta a tots, que afectarà sobretot als joves, perquè són els que van a viure en el futur, i per tant, que n'hi ha que actuar. Això és la clau. Aleshores, nosaltres així donem algunes idees per lo menos que s'informen, que coneguen el problema i a lo millor lo que caldria afegir és l'aspecte emocional. Jo crec que si la gent no vol el seu territori, pues difícilment el va a defensar. Aleshores, a lo millor n'hi hauria que començar sempre quan es parla de medi ambient, agafar els xiquets, traure-los a que vegin el riu, lo bonic que és, els arbres, els animalets, l'aigua, dur-los a la muntanya, que vegin el bosc, que vegin allí la fauna que n'hi ha, que vegin l'entorn preciós, l'aigua que baixa de la font. I si aquests xiquets, si aquests joves
els ensenyem a estimar, a voler el medi on viuen, jo estic segur de que després ells van a fer lo possible per evitar els impactes ambientals que tenim i la destrucció de l'entorn i per a cuidar el clima i cuidar-ho tot. A lo millor caldria començar en això, en l'aspecte emocional. Si la gent vol el seu entorn, el defensarà. La setmana passada va ser el dia de l'arbre. El dia de l'arbre s'ha convertit més que en un dia efectiu, en un dia festiu. En un dia en el que la gent ix, planta l'arbre, però realment pren consciència del que està fent, de que aquest arbre s'ha de plantar, però s'ha de cuidar, s'ha de seguir... perquè tal vegada, això jo ho comparo moltes vegades en els brindis al sol que se fan. És a dir, si la efectivitat real d'aquest dia de l'arbre és així o no ho és. Està bé que se facin els dies d'alguna cosa, perquè això, diguem que trau a visió pública, pues, aquests problemes que n'hi ha. No? Entonces, en el tema dels arbres està clar que tenim un problema molt greu, i és que la superfície vegetal, els boscos, les selves en la terra està disminuint. Cada any ens carreguem, crec que són més de 100.000 quilòmetres quadrats. Això és una xifra tremenda, sobretot en l'Amazonia, sobretot en les selves d'allà d'Àfrica, en aquestes zones que, a més, són, són claus per al clima, són els pulmons del planeta. Aleshores, no podem seguir, diguem, destrossant la capa vegetal, perquè això és la que genera l'oxigen i és la que absorbeix el CO2, que és el principal gas d'efecte hivernacle. Per tant, és un problema molt greu. En aquest sentit, pues, és lògic que se faci lo del dia de l'arbre, encara que a vegades queda com algo, diguem, formal, algo així superficial, i no s'arriba a entrar a l'intríngulis del problema. Està bé que se facin, però n'hi hauria que conscienciar més. No és un dia de l'arbre. Tots els dies tindrien que ser de l'arbre. Tindrien que, en les muntanyes, així en Alzira, per sort, estan relativament ben conservades, però vas allà a la part aquella de Carlet, Catadau, i aquelles muntanyes estan erosionant-se, estan en pedra viva, perquè s'han cremat tantes vegades, bueno, o ahir en Carcaixent mateix, ahir en Carcaixent fa 3 o 4 anys se cremaren també, abans, fa 10 o 15, també s'havien cremat. Clar, quan se cremen repetidament, pues, al final els arbres ho tenen molt difícil per a poder salvar-se o brotar. Què passa ahir? Pues que n'hi ha zones que el matoll encara pot recuperar-se, a vegades inclús alguns arbres, a vegades carrasques o pins, oliveres, però n'hi ha altres zones, n'hi ha parts d'eixos cremats que eixes zones no poden recuperar-se. Per tant, eixes àrees que no són capaces de regenerar-se elles a soles després d'un impacte tan tremendo com un incendi forestal, pues eixes tindrien que fer-lo nosaltres. No anar i plantar 50 arbres així en un lloc que ja està més o menys arbrat, sinó en eixes àrees que estan erosionant-se, ahir és on sí que tindrien la ciutadania també, però sobretot sistemàticament brigades forestals. Tindrien que haver brigades forestals de la conselleria que s'encarregarà d'això, de recuperar aquestes zones que elles a soles ja no poden. I això, a més, ara ajudaria a pal·liar un altre problema, el problema de l'atur. N'hi ha moltíssima gent que està sense treball, hi ha milions d'aturats. Pues en les muntanyes nostres, recuperant-les, reforestant-les, i en els boscos, cuidant-los, vigilant-los, prevenint incendis, ahir podria ocupar-se mils i mils de persones, podien estar treballant. I, per un costat, resoldríem part del problema de l'atur, part d'un problema social molt greu, però, a més, és que resoldríem també part dels problemes ecològics molt greus que tenim plantejats. Perquè moltes vegades veiem que els boscos, com que ja no hi ha ramaderia que pasture per aquestes zones, la gent antigament anava i feia llenya per l'estufa de casa i tal, i més o menys els boscos tenien una regeneració natural
que ara no compta. És a dir, tu ara vas a alguna muntanya i veus allò i dius, mare meva, això com fa un dia d'aire, això va com la gasolina. És a dir, és un problema greu tampoc, també el no tindre neta la muntanya, no? És que s'ajunten més coses. Mira, abans, tu estàs parlant de quan vivien els nostres avis, no? Per exemple, fa 60, fa 100 anys, abans n'hi havia molta menys gent i això implica menys risc. Abans n'hi havia molta menys mobilitat. Avui en dia la gent s'agarra el cotxe, el totterreno, el que siga, i se'n va a qualsevol, al pic de la muntanya més llunyana, vas i te trobes gent. I això és un risc. Abans n'hi havia un clima més equilibrat. Ara arriben els estius i se tira a lo millor 4 o 5 mesos sense ploure ni gota i fa més calor que abans. Les temperatures han pujat, així en València, 2 graus per damunt de la mitjana històrica. Per tant, si ajuntes més gent, més mobilitat i més calor, doncs clar, els incendis aixina, han esclatat des de fa dècades molt més del que antigament esclataven. És cert que antigament la gent aprofitava més la muntanya i això la mantenia neta. És cert que a l'abandonar els pobles de muntanya o les alqueries de muntanya, els masos i això, la vegetació s'apodera de tot, quan arriba l'estiu se resseca tot i és més fàcil els incendis. Però no, això és una de les causes, n'hi ha moltes més causes. Ahir tornaria a el que deia abans, brigades forestals podrien fer molt bon treball perquè netejar, replantar, vigilar, previndre, això són mils de llocs de treball. I això és un treball imprescindible. De fet, crec que la Unió Europea se planteja plantar 3.000 milions d'arbres. 3.000 milions d'arbres en la Unió Europea. A nosaltres ens tocaria plantar, així, pues, no sé, la dècima part, 300 milions o així. En la península Ibèrica n'hi ha zones que estan encara relativament ben conservades, però n'hi ha altres zones que estan erosionant-se a la carrera. I precisament el litoral mediterrani, per les nostres condicions de molta calor en estiu, de poca pluja, molts incendis, és una zona en greu risc d'erosió i desertificació. Per tant, aquesta zona és la que tindrien que cuidar més. Tindrien que tindre brigades forestals molt més amples de les que n'hi ha ara mateixa. I treballant tot l'any. I treballant tot l'any. I a més, seria un... Fija el que te vaig a dir. En la pandèmia esta, tal vegada la gent agrairia un treball a l'aire lliure que fos remunerat i escolta, digne, en tota la dignitat del món. I útil, molt útil. Tota la dignitat del món. I anem a parlar d'un altre problema, perquè el ser humà, l'únic que fa al clima, ja, o sigui, al món, és donar-li problemes. És a dir, el plàstic. El plàstic, això sí que ja no n'hi ha per on agarrar-ho. De fet, estan intentant pues, que, per exemple, les tendes pues, no utilitzen les bosses de plàstic, el plàstic d'un sol ús pues, que no vagi... Però és que no se n'adonem que el plàstic no va a la basura, va al mar. És el fi. I això és un problema greu. I ser conscienciament, jo vull parlar ara en el Pedro Domínguez, no ecologista, en el Pedro Domínguez, exprofessor, quan tu donaves classe i tenies cara a cara a l'alumnat. I aquest alumnat estava, o tu veies que estava conscienciat en tota aquesta problemàtica o dia, a mi no me parles d'aquestes coses? En l'alumnat passa com en la població en general, n'hi ha de tot. N'hi ha gent que és més sensible i sí que se consciència, n'hi ha gent que li dona tot igual i n'hi ha gent, la majoria segurament, que està entre uns i altres. Aleshores, per aconseguir conscienciar a la gent, doncs, n'hi ha que fer campanyes sèries d'explicar la problemàtica que tenim, explicar les solucions i explicar també que aquests problemes no són a soles problemes del medi ambient, problemes que se queden lluny, són problemes que ens afecten a nosaltres. Per exemple, els plàstics que estaves dient tu, doncs els plàstics, a vegades un no arriba i com no té la paperera al costat, el tira en terra. Això de vegades se va per claveguera, o se va el vent o alça i ho tira al riu, del riu va a parar al mar, i és cert que la majoria de plàstics acaben al final en el mar i que n'hi ha illes
en el Pacífic o inclús en l'Atlàntic, n'hi ha illes enormes de quilòmetres i quilòmetres que són simplement acumulacions de plàstics. I aquests plàstics després es mengen les tortugues, es mengen alguns peixos, les balenes mateixes, i acaben ofegant-se d'aquests plàstics. Maten un munt d'animals del mar, està clar. Però a part d'això, n'hi ha plàstics que se van desfent, se fan microplàstics, plàstics que inclús no arribes a veure ja, residus de plàstic que no arribes a veure en la vista. Però els peixos, els peixets, els peixos mitjans, els peixos grans, se van menjant uns a altres i aquest plàstic se queda dins dels peixos. I quan nosaltres mengem a vegades un peixet, pues resulta que du en el seu cos, en la seva musculatura, pues du microplàstics. I els microplàstics ja apareixen per tot arreu. I això entren dins de nosaltres. I després és difícil que isquen. Per tant, indirectament estem intoxicant-nos. Quan nosaltres tirem plàstics i utilitzem massa plàstics, després va parar al medi ambient, però del medi ambient va l'aigua, de l'aigua va als animals, va a les plantes i d'ahir ve a nosaltres. I en conseqüència acaba també danyant la nostra salut. El medi ambient no és algo aïllat i extern. Nosaltres som part del medi ambient. Entonces, el que li fem al medi ambient repercutix sobre nosaltres i la nostra salut. I després continuem la problemàtica que està pues, danyant el medi ambient. Evidentment, és el consum de petrolis, de gasolines, de gasoils, el CO2 que tiren els cotxes. Sí que és veritat que s'ha avançat poquet, però s'ha avançat en els cotxes elèctrics, que d'alguna manera pues, són més saludables al medi ambient. Però el problema és que encara n'hi ha la plantilla, per dir-ho d'alguna manera, de cotxes de més de 10 anys que contaminen, és tan elevada que aquesta edat, quan passa un cotxe de 10 anys, és quan el cotxe fa malbé al medi ambient perquè està demostrat. I això, per una part, no n'hi ha ajudes per canviar aquesta flota antiga i per l'altre costat, avui per avui encara el cotxe elèctric no està al 100%. No, el cotxe elèctric és, considerem, el comodí que tenen les grans companyies d'automoció per a seguir fent el que han fet sempre i canviar alguna cosa per a que no canvi el principal, no? El cotxe elèctric no és la solució. A més, no n'hi ha matèries primes per a fer enormes bateries per a 1.500 o 2.000 milions de vehicles elèctrics. No n'hi ha. No n'hi ha minerals d'estos rars que se necessiten per fer aquestes bateries. No n'hi ha per tants. No és la solució, per tant. Quina solució n'hi ha? Perquè n'hi ha que tindre en compte que el sector del transport és el principal emissor de gasos hivernacle. Quan tu no mires les estadístiques oficials, no que donen qualsevol, sinó les que donen els governs, les que utilitza la ONU i els seus investigadors, quan tu no analitza aquests datos, el sector que més gasos d'efecte invernadero emitix sempre és el transport. Després ve la indústria, després ve l'electricitat, després venen els incendis forestals i després la resta. Però el primer i principal, sobretot en els països més desenvolupats, com els d'Europa i tal, o Amèrica, és el transport. I té solució, té solució. El problema que n'hi ha és que durant dècades, durant molts anys, han estat bombardejant la publicitat a la gent, fent-la creure que el cotxe fa falta per a tot. Que vas anar en una ciutat mitjana com Alcira o en un poble xicotet com Carcaixent o com Manuel o com Polinyà o com tots els pobles que tenim ací en la Ribera i fa falta el cotxe per anar d'una part a l'altra del poble. Això és absurd. Uno que treballa i tinga que dur les seues ferramentes, el fontaner o l'home del camp que tinga que dur la mula, pues necessitarà la furgona, sí, val. Però el que va a comprar pues, no sé, el pa o la pescadilla o el súper, que està a 300 metres o a 400 metres de sa casa, no necessita per a res el cotxe. No necessita absolutament per a res. I, de fet, si va, per exemple, dins del poble en bicicleta, arriba més prompte que si va en cotxe. I si va a comprar a peu, a més de que
afavorís les botigues del barri, que és el que n'hi ha que dinamitzar sobretot, o les tendes mitjanes, pues, a banda d'això fa exercici i necessitem fer exercici. Si duem una vida sedentària i no fem pràcticament exercici, pues, el cor va pitjor, la circulació, problemes de salut ixen per un muntó. Per tant, és molt recomanable dins del poble, que és la majoria de viatges que fem, moure-nos a peu, en bici, o a vegades, si fa falta, pues, en transport col·lectiu. En ciutats grans com València, pues, tenen una flota d'autobusos que és perfecta per anar d'una punta a l'altra. I tenen el metro, que també igual, es permet anar ràpidament, en 5 minuts, d'una part a l'altra. No té sentit que n'hi hagin aquests atascos tan enormes de cotxes que omplin carrers en 3, 4, 5 carrils i que l'únic que fan és tirar CO2 a l'atmosfera, contaminar i maltractar la salut de la gent. És aixina de fàcil. És, diguem, reprogramar-se. Si ens han programat per creure que el cotxe és precís per a tot, n'hi ha que desprogramar-se i pensar que el cotxe fa falta per a unes coses, però moltes menys de les que ens han fet creure. La majoria de desplaçaments els podem fer a peu, en bici o en transport col·lectiu. I aquests desplaçaments no contaminen. A la llarga resulten molt més econòmics, respeten el clima, respeten a les persones, perquè el problema de jo què sé, ara els xiquets no poden eixir al carrer perquè és un perill, perquè contínuament els cotxes amunt i avall, encara que fiquen Ciutat 30, n'hi ha algun desbaratat que passa a 60 per hora per ahir i t'agarra un xiquet que li ha caigut la pilota o ha eixit al carrer o el que siga i l'atropella, són capaços d'atropellar-lo, o a una persona major que va creuant i no te fixes a vegades perquè vas despistat i bueno, ve un tonto d'estos en cotxe a tota pastilla i t'endú per davant. Ixa ciutat fa falta recuperar-la per a les persones i recuperar-la per a les persones, el que estan fent en la major part de les ciutats europees és limitar el transport motoritzat, reduir-lo tot el que poden. I si volem cuidar el clima, que no tenim molt de temps, tenim esta dècada, com a molt, els anys 20, perquè això, estem 40 anys parlant del clima, no s'ha fet res i aleshores ja el tenim damunt. Aleshores ja no ens queda molt de temps, tenim com a molt esta dècada per a rectificar. Pues la principal rectificació que n'hi ha que fer és utilitzar molt menys el transport motoritzat i anar acostumant-nos al poble, tornar-lo a les persones, anar a peu, en bici, en transport col·lectiu. I això seria, com si diguem, la principal de les solucions per a l'emergència climàtica. Després n'hi ha més, però això és la principal. I ja per acabar la entrevista, una afirmació, no sé si serà real o una pregunta. La gent sí que ha deprès, o no al 100%, però sí que ha agafat el missatge, no? del reciclar. El reciclar el fem, intentar separar, cada vegada els índexs de reciclatge són majors. I tot això ve per campanyes, per educació, per ensenyament i tal. Això és el que faria falta contínuament en la resta de qüestions que hem parlat? És a dir, campanyes, sensibilitzar, ja no en l'escola. En l'escola, evidentment, és important allò que heu fet. En l'escola, per als menuts, però tan important és ensenyar als escolars com ensenyar a la gent major, no, Pedro? Sí, per supost. Per supost. N'hi ha que tindre en compte que els escolars, els joves, ells són, de moment, ciutadans del futur. Però la ciutadania som gent com tu o com jo, o com els que ens estaran veient, i si a la ciutadania no la eduquem bé, i encara és una feina per fer, no està feta, si no l'eduquem bé, pues tenim un problema molt greu en tot. El medi ambient el tenim fet pols. I si el medi ambient està mal, pues això repercuteix sobre la nostra salut i sobre la nostra economia, i ho estem veient. Ara mateix la pandèmia és també conseqüència de que les selves, de que els boscos, no respectem. Estem reduint-los cada vegada més, cada vegada n'hi ha més contacte i, clar, arriba el moment en què els virus que estan en el reservori animal, que diuen els biòlegs,
que estan en els animals passen a nosaltres. I a vegades aquests virus no passa res en ells, però a vegades sí, i ara està passant. O en l'Ebola, per exemple, allà en Àfrica, l'Ebola és encara pitjor que este. L'Ebola mata el 70% dels infectats. Este tenim relativament sort perquè mata a l'1% i pico. Però és un desastre, és un desastre. Este desastre ve perquè no respetem ni els animals silvestres. I en el tema de residus que estaves comentant, algo hem avançat, però molt poc, molt poc. N'hi ha països com, per exemple, Àustria, que reciclen ja al voltant del 70%. Així, en Espanya i en la Ribera, no arribem ni al 30%. El qual vol dir que més de la meitat dels residus que tirem, encara que separem i tot això un poc, que n'hi ha molta gent que ni es separa, tira tot junt al contenidor gris i ja s'apanyaran, mal fet, mal educats, n'hi ha que educar a aquesta gent, i educar a aquesta gent vol dir no ja les escoles i els instituts, sinó els mitjans de comunicació. Vosaltres teniu un paper fonamental. Televisions, ràdio, premsa, un paper fonamental per a mentalitzar a la gent de que el medi ambient no és d'algun raro per ahir, no. El medi ambient és de tots i tots tenim que cuidar-lo. Si no el cuidem, perdem tots. Perdem salut, perdem riquesa i no sé si sobreviurem, ja veurem. No sols que en el tema de residus tirem més de la meitat, sinó que damunt n'hi ha l'agreujant de que en tota la comarca, encara que la llei humana, no n'hi ha un abocador. I els residus que no saben què fer en ells, els residus sobrants, els que n'hi ha que tirar, s'envien a Múrcia. No sols que contaminen un muntó, sinó que damunt se tenen que enviar en camions, mils de camions, per les carreteres, mils de tones de CO2 a l'atmosfera per a contaminar encara més i calfar més el clima i enviar-los via carretera a un abocador de Múrcia. Això és una barbaritat. Això és una barbaritat. La gent té que millorar, té que canviar, té que aprendre a respectar el medi ambient i les autoritats tenen que fer lleis que obliguen a respectar el medi ambient, a tots. I després tenen que aplicar-les. A vegades n'hi ha lleis i no les apliquen. Ara, per exemple, el barranc de Barxeta tenia que vindre l'aullaneta transparent i ve feta una claveguera, ve brutíssima. No sabem qui tira els residus ahir a l'aigua bruta, en Carcaixent o per allà. Però l'aulla del barranc de Barxeta ve molt bruta, connecta amb el barranc de la Casella i va parar al riu Xúquer. I després, en el riu Xúquer, tot brut, s'agarren l'aigua en els assuts, s'arreguen les hortalisses que després s'agarren i se venen en les botigues i mos mengem entre tots. El que està fent algun indesitjable embrutant el barranc de Barxeta, després ho paguem tots, perquè no se depura i contamina les verdures i el que mengem. I després mos ho mengem això i mos contaminem nosaltres. I després apareixen càncers i malalties per tot arreu i no sabem d'on venen. No sabem per què, però cada vegada més casos, més problemes de salut. Per tant, tots hem de cuidar el medi ambient. I les autoritats tenen que fer lleis que obliguen a cuidar-lo i després tenen que aplicar-les. I tots estem implicats, tots. Així és, Pedro, tots estem implicats. El medi ambient no és tan sols d'una part de la humanitat, és de tots. I hem de conviure amb ella. I des que vindran després. I des que vindran després. Des que vindran després. Com dia algú, dia, el medi ambient el tenim prestat dels nostres fills. Nosaltres tenim que deixar-li-ho a ells. Sí. I tenim que deixar-li-ho, tindríem que deixar-li-ho com a mínim en les bones condicions que mos ho deixaren a nosaltres. Jo me'n recordo fa 50 anys, l'àvia estava molt més neta, l'atmosfera estava molt més neta, les muntanyes estaven molt més plenes d'arbres, el clima era més normal, era el propi d'ací, ara està tot alterat, tot degradat. Això és el que li hem de deixar als nostres fills, als nostres nets. Gràcies, Pedro Domínguez, per haver-nos fet una radiografia, encara que està el resultat, quan l'hem vist a la llum, no és gens bona, però, com diuen els metges, el malalt està mal, però n'hi ha que ficar-li remei perquè vagi curant. Poc a poc, com bé has dit, ens queda només una dècada, i això sí que n'hi ha que alertar molt. Ens queda esta dècada perquè portem molt de temps sense fer res i ens queda poc de temps.
Pedro, moltes gràcies per el teu pas per Grup Televisió. A vosaltres, i a veure si creem aquesta consciència de respecte al medi ambient que necessitem tots. És urgent. I a tots vostès dir-los que una de les frases que ha dit Pedro vaig utilitzar-la per a tancar el programa. La màxima serà que el poble n'hi ha que tornar-lo a les persones. La consellera d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica, Mireia Mollà, ha plantejat als representants del sector citrícola la necessitat de desenvolupar un nou mapa varietal adaptat a les exigències del mercat i que servisca per a incorporar i potenciar en la citricultura valenciana aquelles varietats que resulten més rendibles per a les persones productores. Segons Mollà, cal realitzar un anàlisi detallat de la situació varietal per a conèixer on es troben els nostres punts forts i les nostres febleses en matèria d'oferta i, a partir d'ací, emprendre una reconversió que propicia un rejoviment de les plantacions i, sobretot, una reordenació varietal que responga als reptes del mercat i incrementi la competitivitat del sector citrícola valencià. La taula de reconversió citrícola d'avui ha comptat amb la participació del sector planterista i de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, l'IVIA, que col·laboraran en l'anàlisi i exposaran el seu coneixement en matèria de patrons i varietats de cítrics. Entre les noves varietats identificades es troben les mandarines de segona temporada, que a més de ser més rendibles permetran allargar la campanya. L'estudi també tindrà en compte altres criteris per a resoldre conflictes relacionats amb l'elecció varietal com el de la pol·linització creuada. La taula d'estructures agràries per part seua s'ha fixat com a prioritats establir un calendari de treball i consensuar fórmules per a desenvolupar unitats de cultiu. El sector, juntament amb la conselleria, coordinarà el desenvolupament de projectes d'agrupació per a compartir despeses, estalviar costos, modernitzar les explotacions i, en conseqüència, millorar la rendibilitat. Hola, bon dia a tots i a totes. Jo sóc Lucía Moreno, d'Acció Ecologista Agro. Vos dono la benvinguda i vos agraeixo que esteu amb nosaltres avui compartint aquest vídeo que hem preparat sobre el Dia Mundial dels Aiguamolls, donat que no ho podem compartir amb vosaltres en el terreny, que és on ho hem fet en aquests darrers anys. Amb molta il·lusió hem preparat una sèrie de vídeos per a mostrar la importància de la conservació d'aquests espais tan emblemàtics. Tal dia com avui, un 2 de febrer, ja fa 50 anys, a 1971, es va signar un dels convenis més importants per a la conservació a nivell planetari, que és el conveni de Ramsar. Es va signar a la ciutat iraniana de Ramsar, per això té aquest nom, i es va fer per tal de designar els aiguamolls d'importància internacional per a la seva conservació. En un primer inici va ser sobretot perquè es va veure la importància de preservar les rutes migratòries de les aus. Nosaltres tenim aquestes divisions artificials que hem fet els nostres països, però la natura no entén d'aquestes fronteres. I per tal de conservar les espècies, sobretot les espècies migradores, hem d'assegurar que tinguin rutes segures, que puguin fer parades per alimentar-se i per a descansar, i aquestes són aquests grans aiguamolls que tenim al llarg de tot el planeta. Nosaltres, a l'estat espanyol, ens vam afegir aquest conveni al 1982, amb únicament dos espais, el Parc Nacional de les Tables de Daimiel i el Parc Nacional de Dayana. A dia d'avui comptem amb 75 aiguamolls protegits, inclosos en aquest conveni Ramsar. 7 d'aquests els tenim al nostre territori, al País Valencià. Però també nosaltres parlem de la importància de la conservació de tots els aiguamolls, no únicament els que estan, evidentment, en el conveni Ramsar, que són una
fonamentals, importantíssims, però per a nosaltres qualsevol aiguamoll té una gran importància i ens està proveint d'una gran quantitat de serveis ecosistèmics. Quan parlem d'aquest concepte de serveis ecosistèmics, estem parlant de totes aquestes coses que ens ofereix la natura, que ens ofereixen els ecosistemes, que en molts casos és intangible, que no es pot quantificar, però sense elles seria molt més difícil la nostra supervivència en el planeta. Parlem, en el cas dels aiguamolls, dels serveis que ens ofereixen, com per exemple, com a reservori d'aigua dolça, com a protecció front a les inundacions, fan aquesta tasca de laminació de les aigües i impedeixen, en molts casos, catàstrofes majors, fan aquesta tasca de recàrrega dels aqüífers. Els aiguamolls tenen un paper molt important per a la depuració de les aigües i ho anem a veure en un exemple concret que us anem a contar avui, i sense ells en molts casos tindríem una gran contaminació i segurament no podríem pràcticament sobreviure. No? També tenen importància per a l'alimentació, es produeixen una gran quantitat d'aliments, en concret un dels aliments més importants que tenim al nostre planeta, que és l'arròs, està completament lligat a la supervivència d'aquests ecosistemes i també ho podrem veure. Ens ofereixen també serveis educatius, serveis de gaudi de la natura, de poder gaudir d'aquests espais, i ho hem comprovat en aquesta època de pandèmia, com el tenir un aigua molt proper on poder passejar, on poder veure l'horitzó i poder gaudir de la seva biodiversitat, ens ha aportat molta satisfacció. Per totes aquestes coses, ara mateix pensem que la ciutadania ja tenim clar que és fonamental la conservació d'aquests espais. Però això no ha estat sempre així. Els aiguamolls, durant molts anys, han estat molt maltractats. Han estat objecte de pors, de ganes d'aterrar-los, de desfer-se d'ells, de qualsevol de les maneres possibles. Durant moltes dècades s'han fet esforços molt grans per aterrar els aiguamolls, transformar-los en molts casos en terres de cultiu, perquè també coincidís que els aiguamolls estan en les zones més fèrtils, en les planes al·luvials, però també han estat llocs on la gent no volia estar a prop per temes de malalties, per exemple, del paludisme, estan molt associats al paludisme, i s'han intentat destruir de totes les maneres possibles. Si ens remuntem unes dècades enrere, tot el litoral valencià, tota la plana litoral, estava coberta per un continu, pràcticament sense interrupció, d'aiguamolls litorals. Els que no s'han aterrat per a cultivar en ells, en alguns casos aquests cultius han estat compatibilitzats amb l'aiguamoll, que tenim alguns exemples també, els que no s'han transformat en cultius han sofert la darrera de les grans amenaces que hem tingut en el nostre territori, que és el desenvolupament urbà i el desenvolupament, sobretot, del turisme de sol i platja. I, malauradament, dels poquets aiguamolls que quedaven, molts d'ells ara mateix estan soterrats sota els apartaments que tenim al costat de la platja. Nosaltres treballem en Acció Ecologista Agro, que és una associació que porta més de 30 anys defensant la natura i defensant el territori en el País Valencià. I la nostra creació, el nostre origen, està molt lligat al aiguamolls. El nostre nom, Agro Roig, és d'una au que està completament lligada a aquests ecosistemes. Estem treballant en la conservació i en la preservació dels aiguamolls des del mateix inici de la nostra creació. Hem lluitat per la preservació de molts d'ells i hem treballat i estem treballant en la conservació i en la millora en la gestió d'alguns altres espais. Vos convidem a acompanyar-nos en un viatge per un recorregut de cadascun dels aiguamolls als quals Acció Ecologista Agro hem estat treballant al llarg de tota la nostra trajectòria. Comencem el nostre recorregut per la Marjal d'Almenara, un espai que fa molt poc va estar introduït també dins del llistat Ramsar d'importància internacional i al qual des d'Acció Ecologista Agro duem anys treballant. Bon dia, estem en la Marjal d'Almenara, lloc Ramsar,
des del 2018, 1.500 hectàrees protegides de 7 pobles de 2 comarques diferents, la Plana de Castelló i el Camp de Morvedre. Així, l'estratègia ha sigut primer de garantir l'entrada d'aigües de la Serra Espadà, la compra en crowdfunding per part d'Acció Ecologista Agro dels dos llocs estratègics, els ullals més importants, que era l'ullal de Cabanilles i l'ullal de Quartons, i després una ampliació també de terrenys en custòdia en diversos propietaris que ens han deixat les terres a la conservació. A banda d'això, el que fem de manteniment se fa bàsicament en voluntaris. En aquest cas tenim voluntaris sèniors i voluntaris de tots els dies que venen els caps de setmana també. I entre ells i els reforços que tenim de la Generalitat, sobretot en la Brigada de Biodiversitat, i també tenim molta, molta ajuda dels plans d'ocupació dels diferents ajuntaments. Bueno, la importància que té Acció Ecologista Agro en aquest cas és que ha sigut un poc el capdavanter de totes les iniciatives i ha portat un poc a rastres a quasi tots els ajuntaments i també a les pròpies administracions i han servit un poc d'altaveu dels valors que tenia la pròpia Marjal, tant en espècies com en flora, com en ecosistemes, com en hàbitats. I després, una altra cosa important ha sigut també, a banda d'aquesta difusió a tots els nivells, en educació ambiental, en educació reglada i no reglada, en la visualització de cara al personal normal de la població, el que han sigut també és, han tingut molta incidència en que fora un mosaic d'hàbitats on totes les activitats humanes que han hagut així històricament estigueren sempre molt coordinades en la pròpia conservació del territori. Siguen els arrossars, en aquest cas, que tenim a Sirraere, com en les zones actualment naturalitzades, com en les zones de cultius de temporà, amb la cultura antiga de la inundació hivernal, és a dir, passar mig any és una albufera i l'altre mig any continua sent albufera en les zones actualment naturalitzades, que ja és una quarta part de 2.500 hectàrees, i també que continuen fent-se els cultius tradicionals, com són els melonars, com poden ser els arrossars, perquè conserven la tradició de la inundació hivernal, o sigui, la perellona que diuen a altres llocs. Això ha sigut importantíssim per a la conservació i que la gent que fa activitats agràries sigui també responsable de la conservació de la zona humida. Una part important del treball d'Acció Ecologista Agro també ha sigut, sobretot al principi de tot, parar la pressió urbanística al voltant de tota la zona humida. No sempre ha estat tan protegida i, de fet, al principi doncs, hi havia diversos projectes urbanístics dins de la Marjal. De fet, aquesta zona que veiem així va ser ja l'any 87 guanyada d'una construcció d'una marina, un poc més que al sud, d'una altra marina, estem parlant dels anys 80-90, i després, en la dècada urbanística, també hi havia una pressió brutal sobre tota la zona. Això sí que hem estat pràcticament a soles i ahir hem hagut de fer de tot, des d'activisme, acció directa, parar màquines i sobretot anar també als xusgats. I en els xusgats ha hagut de tot, però bàsicament ahir sí que hem estat a soles davant dels xutxes i bueno, hem tingut també la gran sort de tenir bons i bones abogades i guanyar la major part dels plays que teníem en els xusgats. Hola, bon dia. Jo sóc Sara Unés i ara mateix estic a la Casa Penya. La Casa Penya és un centre d'educació ambiental de l'Ajuntament de Sagunt que està gestionant Acció Ecologista Agro. El projecte és interessant en la mesura en la que implica una col·laboració entre una administració pública i la societat civil en la figura de la nostra associació. El nostre objectiu així en la Casa Penya és el de donar a conèixer els valors de la zona humida de la Marjal d'Almenara, en concret de la finca de Penya, intentant que se convertisca en un enclau important dintre del conjunt de la Marjal i també promocionar una actitud conservacionista entre la població de valor de l'espai i d'interès per la seva conservació. Això ho fem mitjançant diferents activitats. Tenim una programació per a
per a l'educació ambiental per a escolars, però també volem incidir sempre en la població adulta. I això ho fem en activitats d'un altre tipus, un poc, sobretot en caps de setmana, en les que busquem col·laboració de diferents entitats, d'artistes locals, que se treballi el tema de la natura, però que es pugui conjugar amb altres de cultura, de patrimoni o d'art. I d'aquesta manera també volem arribar a l'objectiu d'intervindre en certa mesura en el turisme que hi ha actualment així de manera majoritària, que és el turisme de sol i platja, i ficar una miqueta de el missatge conservacionista i que la gent valore la qualitat, la riquesa natural de l'espai que ve a visitar. A banda de l'objectiu de difondre i de donar-li valor entre la població a la zona, un altre objectiu que teníem nosaltres en els projectes de conservació i de custòdia del territori és tindre presència en la Marjal, ser un agent més en el conjunt de la zona humida. Val? I això ho hem fet sobretot mitjançant els acords de custòdia i desenvolupant una tasca de mediadors. Per una banda, promocionant també els mateixos propietaris que es puguen crear figures de protecció de l'espai, com pot ser la reserva de fauna de la finca de Penya, i per altra, fent aquesta figura de mediadors, de vegades amb l'administració, col·laborant, per exemple, en la creació en la creació de les normes de la xarxa Natura 2000 o en el famós debat que s'ha creat en la zona sobre la gola de Quartell, per una necessitat, per una demanda social molt ampla de que se crearen unes infraestructures per a poder desaiguar la Marjal, nosaltres hem tingut ahir un paper mediador com a agents, per una banda, però també com a intentar aglutinar interessos, i nosaltres sempre el que farem serà ficar per davant de tot la importància d'entre aquests interessos la conservació de l'espai natural. Com a conclusió, ja duem uns anys així amb aquests acords de custòdia, així, ocupant la Casa Penya i la Finca de Penya, i sí que pensem que ambientalment estem en un espai molt ric, que la nostra intervenció conservacionista és menuda perquè tenim poques possibilitats per no ser propietaris de terreny, per no tindre suficients recursos, però en la mesura en què hem pogut, sí que hem pogut intervindre i pensem que sí que es pot d'alguna manera dir que ha hagut un augment de la biodiversitat o una certa millora de la qualitat dels hàbitats. Però el que sí que podem assegurar d'una manera clara, no perquè ho diguem nosaltres, sinó per les respostes que trobem de la gent que ve a visitar-nos, de les visites guiades des de diumenges, de les activitats de cap de setmana, és que hi ha una millor percepció de l'espai, de la zona. La gent que ens visita moltes vegades ens agraeix la tasca i una frase que s'escolta moltes vegades és dir com ha canviat això. Aleshores, queda molt per fer, però sí que pensem que la ferramenta de la custòdia, de la col·laboració entre diferents agents i de la participació de la societat civil en el territori pot ser molt útil per a la conservació. Continuem per la Marjal del Moro, un dels nostres aiguamolls més paradisiac i emblemàtic, en el qual podem trobar una gran diversitat i quantitat d'aus. Hola, soy Juan Ruiz y estoy en la Marjal de los Moros. Si algo caracteriza a esta zona húmeda es la riqueza en cuanto a aves. Y no es una casualidad, es la única zona húmeda en la que no se caza. Y esto es debido a que hace unos años, a finales de los 90, hicimos desde Asícola Chistagoro una campaña en la que convencimos al resto de nuestros vecinos de solicitar a la Consellería una moratoria de caza. Y hasta aquí hemos llegado, no se ha vuelto a cazar. Por lo tanto, cualquier persona que visite esto podrá observar una zona de aves durante todo el año. Es un paseo muy sencillo en el que ahora, por ejemplo, en invierno podemos observar en las lagunas que tenemos al lado del mar todas las anátidas que nos visitan ahora en estas fechas. Tenemos un montón de patos, como patos cuchara, tenemos cercetas, en general todo lo que son aves de invierno. Y ahora en breve empezará el paso, y en el paso migratorio, la verdad es que esto se convierte en un hervidero de aves.
podemos ver cualquiera de las aves que están en la guía, nos pueden aparecer. No se ven grandes cantidades, pero sí que se ve mucha biodiversidad. Y finalmente aparecerán las aves que se quedarán a criar aquí, las aves reproductoras, en las que tendremos sobre todo a los charranes y a las gavitas cabecinegras como principales elementos, ¿no? Además tenemos canasteras, fumareles, o sea que tienen una gran riqueza en un espacio muy reducido. Y todo esto le da un valor fundamental. También me gustaría comentar otra cosa que también pienso que es importante de la Marcha de los Moros, no solo la parte positiva, que ya la acabo de comentar, sino los problemas que está teniendo últimamente. Cada vez más tenemos una sobreafluencia, y antes o después tendremos que ver cómo arreglamos esta sobreafluencia, y por otro lado los grandes impactos que tiene tanto por un lado como por otro. Tenemos en el interior que se está llenando de industria, y en la zona de la costa una fuerte erosión debida al puerto marítimo. Pensamos que igual que la Marcha de los Moros fue innovadora con la moratoria de caza, podría ser innovadora en una manera distinta de entender el territorio. E igualmente que se están haciendo todas estas inversiones en infraestructuras, se debería de promocionar una inversión en territorio verde, ¿no? Porque además esta pandemia nos ha demostrado que lo que la gente necesita son espacios para poder disfrutar. Coneixeu la Marcha del Puig? Moltes persones no la coneixen i, de fet, és que ni tan sols està reconeguda oficialment com a zona humida. Nosaltres estem treballant ara des de la Comissió de Territori d'Acció Ecologista Agro per el seu reconeixement i per la seva recuperació, perquè en la Marcha del Puig nosaltres el que veiem és el potencial que té de recuperar una zona humida de gran importància i connectada amb tota la resta. Hola, soy Eva y me encuentro en el término del Puig, en una de las zonas húmedas, como podéis observar, y estaríamos en lo que es el continuo de la zona húmeda que comienza en Sagunto, en la Marcha de los Moros, y que llegaría hasta Alboraya. Como podéis observar, esta zona está muy degradada debido a que desde hace muchos años no se ha puesto en valor todo lo que tiene y conlleva el que esto sea una zona húmeda. El agua que nos llega hasta aquí es agua de escorrentía de la Sierra Calderona. También, como podéis ver aquí, la tubería esta que tenemos aquí en este lado, también se vierte agua de la zona de los polígonos que tenemos en la parte de atrás. Lo que pedimos desde Acció Ecologista Agro es que se le incluya en el catálogo de zonas húmedas, sobre todo además que el mencionado, que se haga un continuo de todas estas zonas húmedas que hablábamos antes, desde la Marcha de los Moros hasta la Marcha de Alboraya, para que tenga así mayor relevancia, y sobre todo también hacer hincapié en que aparte de que esta zona ha sido menospreciada, se ha intentado construir en muchas ocasiones, ha sido muy manipulada, ella por sí sola al final vuelve otra vez a resurgir y tiene vida propia. Entonces queremos que ese potencial se pueda aprovechar. Hola, yo soy Antonio, también de Ecologista Agro, y ahora mismo me encuentro en el límite entre los términos municipales de Pusol y del Puig. Y estamos aquí porque aquí precisamente es donde se interrumpe por el barranco de Pusol y por la desecación de toda esa zona que está llena de cultivos y tal, se interrumpe el continuo de marjalería que hay desde la Marcha de los Moros hasta Alboraya. Y esta primera parte que tenemos aquí es la parte que estamos persiguiendo desde hace, creo que ya se puede decir, sí, desde hace 20 años, persiguiendo su protección mediante la inclusión de la zona en el catálogo. Pero ahora, como no lo hemos conseguido, hemos decidido ampliar la petición y hacerla más grande. Y ahora queremos que se incluya en el catálogo todo ese continuo de marjalería desecada, drenada, para poder dedicarla a cultivos, porque creemos que en una situación de emergencia climática en la que las zonas húmedas cumplen un papel tan importante, lo que hay que hacer es
proteger todas las que están y recuperar todas las que podían estar. Y ese es un ejemplo de las que podían estar. Entonces, ¿cuál ha sido el papel de Agro en esta ocasión? Pues el papel de Agro ha sido asistir como espectador a un espectáculo incomprensible. Y es que desde 1998 la Consellería está emitiendo informes de planeamiento, sobre planes generales del PUCH y distintos instrumentos de planeamiento, en la que sus técnicos reconocen sistemáticamente que aquí hay una, que esto es una zona húmeda. Incluso han llegado a delimitarla. Eso empieza en el año 1998. Sigue en un informe de estudio de impacto ambiental de la homologación del plan general, en el año 98. En el informe al proyecto de concierto previo del plan general, que aquí incluso se delimitó ya esa zona húmeda con una superficie de 600.000 metros cuadrados, que era nada más que la tercera parte o la cuarta parte de lo que es en realidad, pero ya era algo. Luego, en la declaración de impacto ambiental del plan parcial del plan, de los planes también, y en la revisión del plan general de 2008 para la homologación a la ley reguladora de la actividad urbanística también. Es decir, hay 4 o 5 documentos oficiales de la Generalitat en la que la Generalitat, vamos, la Consellería reconoce a través de sus técnicos que aquí hay una zona húmeda. Y sin embargo, nunca se ha protegido, nunca se ha incluido en el catálogo. Nosotros, como decía, lo que hemos hecho ha sido presentar escritos en todas las circunstancias que hemos tenido ocasión, a través de alegaciones a la revisión del plan general, un escrito específico a la Comisión Territorial de Urbanismo, alegaciones al PAD de Lorca, alegaciones al PATIBEL y ahora alegaciones a la modificación del catálogo. Siempre que hemos tenido ocasión, hemos pedido que, con argumentos jurídicos bastante sólidos, porque es lo que dice la ley, que esto se declare zona húmeda. Que no se suponga que porque es zona húmeda ya está protegido. Porque si no es por la burbuja inmobiliaria, porque explota la burbuja inmobiliaria, aquí estaba previsto hacer una urbanización de 3.000 viviendas y 2 campos de golf. En estos momentos estaríamos aquí en el campo de golf o en la terraza del apartamento de una persona que ha venido de donde sea, de Francia, de Alemania o de Zaragoza. Estaríamos en su terraza hablando de estas cosas. Menos mal que llegó la burbuja y lo ha paralizado todo y todavía tenemos la posibilidad de salvar esta zona húmeda. Esperamos que esta vez la Consellería se ponga a hacer la faena que toca y la proteja. Anem ara a un xicotet paradís que tenim també al nostre litoral nord de la ciutat de València, molt desconegut per a nosaltres, per a molts de vosaltres, i que podem considerar que és una altra victòria que s'ha salvat de la rajola. Hola, jo soc Mathieu Lassalle i estic aquí en la marxal de Rafalell i Vistabella. Esta marxal és un reducto del conjunto de marxales que ocupava el litoral valenciano des del Carraixet hasta el Palància. Estamos aquí en el término municipal de Massamagrell, però també de València. Podríamos pensar que las marchales han ido desapareciendo a lo largo de la historia, pero realmente su degradación ha sido desde los años 60 y principalmente hasta los años 90, ¿no? Aquí, en los años 60, todavía se cultivaba arroz, pero poco a poco se ha ido abandonando ese cultivo y tenemos ahora lo que tenemos un conjunto de marchal natural con la vegetación típica, también que llega hasta el mar, vegetación dunar, y la fauna que ha ido ocupando el espacio, principalmente aves. Que desde el año 94, con la aprobación de la Ley de Espacios Naturales Protegidos de la Comunidad Valenciana, todos los humedales de la comunidad disponían de una protección y se declaraban no urbanizables, pues el Ayuntamiento de Massamagrell, en el año 96 exactamente, decide impulsar su plan de urbanización. A partir del anuncio de la apertura del proceso urbanizador, muchos vecinos y vecinas de diferentes organizaciones ecologistas, entre ellas Acció Ecologista Agro, impulsan la coordinadora para la defensa de la marchal, que realizará pues, diferentes actividades de concienciación y de divulgación de los valores naturales de la zona, así como de acciones de presión y incidencia política para frenar la destrucción de la zona. A pesar de ello, el Ayuntamiento de Massamagrell, ignorando el mandato legal de la Ley de Espacios Naturales y con el silencio cómplice de la entonces Consellería de Medio Ambiente, que a pesar de tener catalogada la zona por su alto valor en el catálogo de zonas húmedas de la Comunidad Valenciana,
entonces un proyecto, iniciaban la urbanización y la destrucción de la vegetación y desecación de la marchal. Es cuando nos movilizamos. Se montaron muchas pollos con la Guardia Civil, con la constructora, invadimos la zona, abrimos acequias, las máquinas se pegaban al suelo y se inundaba la zona e incluso se encadenaban a las máquinas. Pues toda esa presión social consiguió que la primera paralización de las obras. Y luego en 2001 una sentencia en los tribunales, que será de las primeras en conseguir para una urbanización de gran envergadura por la protección de los ecosistemas, donde se pretendía construir. La sentencia es del Tribunal Supremo de Justicia de la Comunidad Valenciana. Se recurre por el Ayuntamiento, por la Generalitat, por la promotora al Tribunal Supremo, pero al final nos da la razón definitiva en 2004. Sentencia, además, que sentará jurisprudencia para casos similares. Esta zona está encajada entre una autopista, la V21, entre un polígono industrial al sur y un núcleo poblacional al norte, que son todos esos apartamentos de la Pobla de Farnals. Aún así, tienen unos valores naturales incalculables. Además de todos los que puedan tener las zonas húmedas convencionales, pues este tiene una variedad de hábitats tremenda. Es decir, que podemos pasar de la marchal a la zona de playa, a la zona costera directamente y a pesar de la V21 hay una transición hacia la zona de huerta, ¿no? Cuenta con varios ullals, diferentes manantiales de agua y además tiene un aporte de cantidad y de calidad de agua durante todo el año. Es una zona con endemismos, además, algunas plantas, por ejemplo, el limonium, está además próxima a las últimas zonas donde se localizaban peces amenazados como el samaruc. Y es una zona de gran valor porque tiene también un gran potencial. Y eso es lo que queremos incidir en eso. Es una zona que todavía no tiene ningún plan de gestión, ningún plan, ninguna planificación para saber qué conservación se va a hacer aquí. Y nosotros desde Acción Ecologista Agro queremos implicar a las administraciones correspondientes para impulsar un programa de conservación, tanto a nivel ecosistémico en el hábitat, pero también de divulgación, haciendo acciones con el público general y demostrando los valores naturales que tiene esta zona. En ese sentido, desde Acción Ecologista Agro estamos ya promoviendo actividades. Ya hemos hecho algunas sesiones de voluntariado con la instalación de talanqueras, que son esas barreras que separan la playa de las dunas para mejorar la flora dunar. Hemos estado plantando especies amenazadas en las dunas para fomentar su recuperación. Vamos a promover actividades de retirada de especies exóticas. Estamos haciendo seguimientos tanto de aves como de reptiles. Aquí hay galápagos, el galápago europeo, el galápago leproso, con nuestro proyecto EMIS, que acerca la población a todas esas especies que a priori no se ven cuando paseas por la marcha. Y también estamos favoreciendo la presencia del chorlitejo y la nidificación del chorlitejo en las dunas. Con lo cual, esta marchal tiene un gran valor, pero lo podría tener aún más con esas medidas de conservación. Al Parc Natural de l'Albufera, des de l'Acció Ecologista Agro estem treballant inclús abans de la seva declaració com a parc natural. Hem lluitat per la seva defensa, per la seva conservació, per la millora de la qualitat de l'aigua. Formem part de la Junta Rectora del Parc Natural i des de fa més de 10 anys estem participant en la gestió d'un espai emblemàtic, el Tancar de la Pipa. Estem ara al Parc Natural de l'Albufera, un dels aiguamolls més emblemàtics que tenim al nostre territori, que forma part del llistat Ramsar, juntament amb Almenara i la marjal de Pego Oliva, i que a dia d'avui atresora totes les figures de protecció que pot tenir un espai com aquest. A més de la llista del llistat Ramsar, és parc natural, el primer que es va declarar la Comunitat Valenciana
i també forma part de la xarxa Naturals. A dia d'avui ningú no dubta de la importància de la preservació i la conservació d'aquest espai, de l'Albufera. Però, tot i ser un aiguamoll emblemàtic, que rep milers de visitants cada any i que és un orgull i un emblema de tot el nostre territori, encara pensem que queda molt de treball per a fer per a recuperar el seu estat ecològic, el seu bon estat ecològic. Nosaltres, des d'Acció Ecologista Agro, estem treballant en l'Albufera des de pràcticament la nostra creació. I per a comprendre quins són els problemes que té l'Albufera a dia d'avui, pensem també que és important fer un xicotet recorregut per tota la seva evolució. Perquè aquest és un espai com molts dels aiguamolls mediterranis, però aquest pensem que molt emblemàtic en aquest sentit, que ha estat molt modificat, molt transformat per l'acció humana. En alguns casos, aquestes transformacions han derivat en relacions simbiòtiques, en relacions harmonioses, en les quals s'han compatibilitzat la conservació dels recursos naturals amb l'explotació dels seus recursos, com per exemple la pesca, l'agricultura. Això ha donat també veu a una riquesa cultural importantíssima que forma part dels valors de l'Albufera. Però en altres casos, la relació amb el desenvolupament no ha estat tan harmoniosa. I hem de pensar que així a l'Albufera estem envoltades d'un milió i mig d'habitants. Tenim la ciutat de València i tota la seva àrea metropolitana. I els impactes d'aquest desenvolupament s'han fet molt, molt palesos en la conservació de l'Albufera. Nosaltres, si fem una evolució històrica, podem parlar de tres albuferes diferents. L'albufera original, l'albufera de l'aigua salada, un golf d'aigua marina tancada per els sediments, per la sorra de la restinga, que va estar així fins a principis del segle XV. En aquest moment es va desenvolupar tot el regadiu de la conca de l'albufera i una gran quantitat d'aigua del riu Súquer va entrar per a abastir aquests regadius i sobretot el cultiu de l'arròs, que va créixer sobre la pròpia llacuna i va transformar la llacuna d'aigua salada en una llacuna d'aigua dolça, que es va mantenir així fins a mitjans del segle XX. Aquesta albufera de l'aigua dolça era una albufera de les aigües transparents, amb molta vegetació submergida, moltíssima biodiversitat i molts serveis ecosistèmics que convivia en harmonia amb els usos tradicionals. A partir dels anys 60, tot això es va transformar per el desenvolupament urbà, el desenvolupament industrial que n'hi hagué en tots els voltants de la llacuna de l'albufera. Podem parlar del Pla Sud, del desviament del riu Túria i la construcció de la pista de silla com una gran fita que va començar aquesta degradació de l'albufera, perquè va afavorir la instal·lació d'indústries, la instal·lació del desenvolupament urbà, que feia servir tot el sistema de regadiu tradicional i l'albufera com a sistema de clavegram i d'abocament d'aigües residuals. Tot això es va afegir també en un canvi agrícola. Es va transformar en una agricultura tradicional, en una agricultura més industrial, amb agrotòxics, que van fer que vam ocasionar una entrada de contaminació massiva a la llacuna de l'albufera, que va estar aguantant els impactes, perquè els ecosistemes ben conservats són molt resilients, fins que ja no va poder més i va col·lapsar. En els anys 70, l'albufera de les aigües transparents i vegetació submergida va donar pas a una albufera d'aigües tèrboles contaminades. N'hi hagué una reducció molt dràstica de la seva biodiversitat i dels serveis ecosistèmics. Des d'aquest moment fins ara han passat moltes coses en l'atmosfera. Es va posar en marxa un pla de sanejament integral en els anys 80. S'ha millorat molt els productes que es fan servir en l'agricultura, però tot i així no s'ha aconseguit recuperar el seu bon estat ecològic. L'albufera a dia d'avui continua tenint les aigües tèrboles, les aigües verdes, derivat de l'elevada concentració de nutrients i de contaminació orgànica que encara a dia d'avui està arribant a aquest espai natural. Nosaltres, des d'Acció Ecologista Agro, pensem que és fonamental continuar treballant en la millora de la qualitat de l'aigua de l'albufera. Continuar treballant en desviar totes les aigües contaminades que continuen entrant en l'aiguamoll.
millorant els sistemes de sanejament, millorant els sistemes de gestió de les aigües pluvials que encara a dia d'avui es concentren en tota la conca que s'ha impermeabilitzat completament i deriven en la concentració de les aigües pluvials brutes que acaben entrant a la llacuna i contaminant l'aigua de l'atmosfera. Pensem que s'ha d'incrementar les dotacions d'aigua de bona qualitat procedents del riu Xúquer, però també del riu Túria, per a aconseguir un bon cabal ecològic que siga distribuït d'una manera adequada en el temps i en l'espai, per tal d'aconseguir millorar la qualitat de les aigües i tornar a aquesta albufera dels anys 50, dels anys 60, abans de la contaminació. Gràcies al moviment del Salem del Poble i moltes lluites ecologistes, l'albufera s'ha salvat de la rajola, però encara tenim molts reptes per a conservar aquest espai. La convivència entre tots els usos que tenim en el parc natural és, a dia d'avui, molt millorable i encara podem fer moltes coses per a millorar el seu estat de conservació. Nosaltres pensem que és fonamental fer un pla d'ordenació dels recursos naturals de tota la conca de l'Albufera, un pla regulador d'usos i gestió, al qual poder incloure tots els usos, tots els aprofitaments, tenint en compte que l'objectiu principal de la declaració del parc natural és la seva conservació dels seus valors naturals. Hola, soy Lourdes, os hablo desde el Tancá de la Pipa. El Tancá de la Pipa es un área de reserva perteneciente a Confederación Hidrográfica del Júcar. Nos encontramos en la orilla norte de la Laguna de la Albufera. Para entender por qué es un área de reserva hay que remontarse a finales de los años 90, cuando este espacio estaba dentro de un proyecto de encauzamiento del Barranco del Pollo. En ese proyecto lo que se pretendía era ampliar la desembocadura del barranco, para lo cual se tuvo que expropiar los antiguos arrozales. Este proyecto, por supuesto, supuso una gran protesta social en su momento y se creó una plataforma, la plataforma Perún Barran Viu, sense formigó. En esa plataforma, la geoecologista Agro también estuvo implicada. Y gracias a ello, en la actualidad, tenemos lo que tenemos hoy en día, un área de reserva abierta al público. Este proyecto, por supuesto, aquel proyecto inicial se paralizó y comenzaron las obras en la década de los 2000 y en el 2009 se terminó el proyecto de transformación de estos antiguos arrozales en área de reserva. Este espacio nació persiguiendo tres objetivos. Uno de ellos era mejorar la calidad del agua de la albufera que entra en el sistema mediante la implantación de un sistema de filtros verdes. Otro objetivo era mejorar la biodiversidad, por supuesto mejorando el hábitat. Y el otro objetivo y último era abrir este espacio al público para ofrecer a la población local y todas las personas interesadas en participar activamente en este espacio. Desde sus inicios, en Axeo Ecologista Agro, teníamos claro que lo que se pretendía aquí era tener la gestión participada, es decir, con muchos actores implicados. En la actualidad estamos funcionando con dos acuerdos de custodia del territorio. Que es Confederación Hidrográfica del Júcar, tiene dos acuerdos de custodia del territorio con dos ONGs conservacionistas. Una de ellas, como si no fuera, y otra es SEO del LAI. Aparte de esto, también desde el principio, desde los orígenes, están implicadas las dos universidades de Valencia, la Universidad de Valencia y la Universidad Politécnica de Valencia, para realizar todos los estudios de investigación y de seguimiento tanto de calidad de agua como de biodiversidad. El Ayuntamiento de Valencia también está implicado en este espacio mediante un convenio de colaboración. Todo ello nos permite acercar a la población los resultados que hemos ido obteniendo a lo largo de los años, tanto de investigación como de gestión. De esta manera podemos implicar
a la población general en la conservación de los humedales. Anem ja a la nostra marjal més meridional, la marjal de Pego Oliva, icona també com altres de la lluita ecologista, que s'ha salvat de la rajola, de la dessecació, de projectes bojos com per exemple un Disneyland europeu i a la qual nosaltres també estem participant en la Junta Rectora i estem molt implicades en la seva conservació. Bon dia, estem a la marjal de Pego Oliva per a commemorar el Dia Mundial dels Aiguamolls. Esta marjal és una de les més importants del País Valencià, degut sobretot a la gran varietat que té en espècies d'aus, a la seva qualitat de les aigües, i com vos deia, n'hi han classificades més de 200 espècies, entre les que estan vivint tot l'any, les sedentàries, les que venen a l'estiu i a la primavera, i les hivernants. També caldria destacar que des de fa molt pocs anys hi ha una espècie que està criant així, catalogada en perill d'extinció, que és l'arpellot de marjal, que afortunadament ha tornat a criar a la marjal. També voldria destacar-vos que des de l'any 2018 està portant-se com a projecte pioner en la marjal de Pego Oliva el projecte per a reintroduir l'àguila pescadora, espècie que va desaparèixer de les nostres terres sobre els anys 80 i que confiem que junt amb el Parc Natural del Montgó, que enguany pensa portar-se també, servisca per a recuperar aquesta espècie i la tinguem com una espècie més entre les nostres aus. En la lluita per a la preservació del Parc Natural de la Marjal de Pego Oliva, Acció Ecologista Gro va tindre un paper molt destacat perquè a finals de l'any 80, principis dels 90, va haver un alcalde, el senyor Carlos Pascual, que es va dedicar, entre altres coses, a voler dessecar la marjal i una sèrie d'atemptats contra aquest ecosistema amb el pretext de tornar a la concentració parcel·lària. Gràcies al nostre grup, la denúncia va tirar avant i este senyor va ser el primer alcalde en Espanya que va ser condemnat a presó per delicte ecològic. Molt més al nord d'on ens trobem ara, la província de Castelló, trobem una marjal amb un gran potencial i uns grans valors ambientals que a dia d'avui encara no està reconeguda per l'administració. Estem encara lluitant per la delimitació del quadre de Santiago, un paradís que mereix el nostre reconeixement i la nostra conservació. Bueno, el quadre de Santiago és una marjal, una zona húmeda que està en el término municipal de Benicàssim. És tota la zona sud no construïda del término municipal de Benicàssim. La faena que des de Acció Ecologista Gro hemos venido realizando para proteger esa zona húmeda, pues se remonta a finales de la década de los 90 del siglo pasado o principios de la década del 2000, en el que, a base de presiones al ayuntamiento, hubo un momento en el que pareció que podía llegarse a un acuerdo para que se protegiera la zona húmeda. Hubo incluso unas reuniones con el ayuntamiento, se creó una comisión en la que estaban reunidas las fuerzas vivas, pero lo que no se sabía es qué entendía el ayuntamiento por zona húmeda. Entonces aquello no fue a nada y en realidad lo que entendía el ayuntamiento era coger una zonita de unos 500.000 metros cuadrados y protegerla para que sirviera, luego se descubrió, de parque acuático, por decirlo así, de una urbanización de 3.000 viviendas que se iba a hacer allí con su campo de golf también. Entonces, bueno, la tarea por nuestra parte fue, durante mucho tiempo, insistir ante la Confederación de Hidrográfica del Xúquer, ante el Ayuntamiento, ante la Consellería, insistir en que paralizasen unos motores que estaban bombeando la friolera de una media de 2 hectómetros cúbicos o 2,5 hectómetros al año de agua para que no se inundara lo que se tenía que inundar, que era aquello que era una zona húmeda y por lo tanto lo lógico es que estuviera inundado. No conseguimos que se paralizasen los bomberos y lo denunciamos en Fiscalía, lo denunciamos en la Confederación, como os decía, y no lo conseguimos. Y al final el único camino que pudimos seguir fue el de los tribunales. Presentamos un recurso a la aprobación del plan parcial Benicàssim Golf
lo perdimos en primera instancia, por decirlo así, pero ante el Supremo, en el año 2012, el Supremo nos dio la razón. Y desde entonces, una zona todavía por delimitar de lo que es el cuadro de Santiago está reconocida como zona húmeda y por lo tanto ya es intocable. O sea que por lo menos toda esta tarea ha servido para evitar que se construya, que ya es algo. Y que además siendo una zona húmeda allí ya no se puede volver a construir. Otra cosa es que la Consellería la quiera incorporar al catálogo de las zonas húmedas, que no se sabe tampoco por qué, no les apetece. No sabemos muy bien qué es lo que ocurre con esa zona húmeda. Y bueno, estamos intentando convencerlos de que la mejor protección que puede tener una zona húmeda es estar reconocida en el catálogo para evitar precisamente interpretaciones distintas que puedan dar lugar a que en un momento determinado Consellería y Ayuntamiento coincidan en que allí se puede construir, se construya y entonces ya es irreversible. Entonces ya será ilegal, pero es irreversible. Nos hemos cargado una zona húmeda más. Entonces, bueno, pues nuestro papel es este. Paciencia, mucha paciencia, insistencia y a ver si lo conseguimos. Des d'Acció Ecologista Agró, vos volem agrair haver-nos acompanyat al llarg d'aquest recorregut. Els aiguamolls ja hem vist que juguen un paper fonamental, especialment en el context d'emergència climàtica en el que estem vivint actualment. Són ecosistemes altament productius i juguen un paper fonamental com a embornals de carboni i com a reguladors climàtics, especialment en, la nostra, en el nostre litoral, com ja s'ha vist en molts estudis. Esperem que quede clar que no ens podem permetre perdre ni un metre quadrat més d'aquests valuosíssims ecosistemes. Hem de lluitar per defensar els que queden i per recuperar el seu estat ecològic i els seus serveis ecosistèmics. Volem agrair a totes les persones i a totes les associacions que dia a dia lluiteu per la defensa del territori i de la natura. Esperem que vos hagi agradat aquesta xicoteta mostra del nostre treball i que ens tornem a veure en qualsevol de les activitats que organitzem. Moltes gràcies i fins pronte.